Aquesta setmana Los Angeles acull una nova edició de l'E3, la mostra de videojocs, on es presenten les novetats de la temporada vinent i on enguany hi haurà una interessant lluita entre els jocs de les grans marques i els creats per les plataformes independents. Entre aquests últims destaca Army Croc, un joc amb figures de plastilina, animacions analògiques i un univers de fantasia espectacular. Una altra proposta independent és Cuphead, un joc amb 2D de dibuixos animats amb un aire que recorda els primers treballs de Disney. Entre els jocs independents també trobem Firewatch, on serem uns forestals que hauran de prendre decisions morals i viuran històries de tot tipus. Quant a les grans productores, destaca Halo 5 Guardians, una nova edició d'aquest títol de Microsoft, un shooter clàssic presentat com una gran producció de cinema. Tampoc podia faltar una nova versió de Forza Motorsport. En aquesta sisena entrega, Microsoft retorna la conducció més clàssica i de circuit, i ho fa amb uns gràfics d'alt nivell. Una altra proposta esperada és No Man's Sky, de Sony, del que vàrem veure una presentació l'any passat i que ara ja podrem provar. Finalment, torna Tomb Raider, en una nova entrega que promet superar les anteriors i que és la gran aposta de Xbox One.